Ara farem una proposta doble. Farem un recorregut per les ermites i els santuaris de muntanya i de retruc ens anirem a la Vall de Benasc, amb permís del senyor Brusel, que ens farà de guia, d'excepció, d'aquest recorregut. Posem aquí els llibres, que així els podem... Així. A mi aquests llibrets m'agraden molt, és una opinió personal, però perquè són molt fàcils de dur. I després, a l'hora de consultar, quan tu vas a passejar, quan vas a fer alguna excursió, quan vas a descobrir algun paratge, sempre et falta aquella mica més d'informació, però clar, tampoc és qüestió d'anar molt carregat. I d'aquesta manera és perfecte perquè tens la informació justa per poder anar ben acompanyat. Oi que sí? Són pràctics, clar que sí. Comencem parlant del primer, comencem parlant d'ermites i monestirs. Molt bé. Molt bé, doncs comencem parlant del primer dels llibres, que és Santuaris i ermites de muntanya. Veuen que són aquestes guies familiars molt pràctiques per anar ben acompanyat i fer una bona escapada. Ermites que són una mica de tot arreu. Sí, en principi el títol del llibre tenia que ser Santuaris i ermites de muntanya de Catalunya, però com que era molt llarg i no hi cabia, ja vam pensar que era obvi que no posar de Catalunya, però els itineraris són per tot Catalunya. Per tot Catalunya. Jo penso que aquí una de les dificultats deu haver estat fer la tria, és a dir, perquè n'hi ha tantíssims i n'hi ha tant de bonics que fer-ne, que capiguin totes aquí, per molt petita que facis la lletra, no, és difícil. Quins criteris s'han fet servir? Que estiguessin ben repartides o que fossin... Bé, hi ha aquí els criteris personals i els criteris de l'editorial. O sigui, hem de pensar que només a Osona, per exemple, i Olot, ja se'n pot fer de 20 itineraris per ermites. Però l'editorial va dir que els volia esponjats, diguéssim, a tot Catalunya, també perquè el llibre arribés a tot arreu. Perquè, esclar, una persona de Tarragona, si ha de comprar un llibre només del nord, llavors no. Llavors el criteri és poder-ne posar saltant-se'n molts de llocs com Osona i com a la Garrotxa i que n'hi hagués de tots Catalunya representatiu. A partir d'aquí es fa la tria, consensuada més o menys amb l'editorial, que és l'editorial Alpina, que no ho havíem dit, que és important tenir-ho present també, i a partir d'aquí es fan aquests itineraris que, com dèiem, és un llibre molt pràctic. És a dir, els hi ensenyo així, perquè a vegades també es fa la idea. Hi ha el nom de la ruta, el número de ruta que té, doncs l'inici, la durada, la pujada, si és molt complicat, si no és molt complicat, hi ha el mapa... Clar, d'aquesta manera és... I aquesta informació, que és el que a mi m'agrada, que és el que és la més a més. És a dir, no és una guia escèptica, sinó que té el toc personal. Sí, en aquest cas hi ha un plus, a diferència del de Benasque, és que t'has d'informar una mica de l'any de l'ermita o del santuari, de si té un retaule, de si té... O sigui, hi ha informació d'excursions, perquè, esclar, són ermites, són itineraris per pujar ermites que tinguin bona vista. Això era el criteri per fer el llibre. I llavors, solen ser d'una hora els itineraris, 3/4 d'hora, 1 hora i mitja, o sigui, entre mitja hora i 1 hora i mitja, més o menys, de pujada. Però, esclar, un dels avantatges que té és que, per començar, et permet conèixer tot Catalunya. Perquè millor vas a Tarragona i llavors veus el que hi ha allà. També et dones compte que, per exemple, de meitat Catalunya cap amunt, la majoria són de caire romànic, i en canvi de meitat Catalunya cap avall són d'aquestes blanques, perquè poder pel clima s'ho porta, i llavors són d'arquitectura popular, que diuen. O sigui, romàniques cap a baix, n'hi ha molt poques, en canvi a dalt, al Pirineu, tots sabem de Boí i de tot arreu, que solen ser de caire romànic. I llavors això només ho veus movent-te pel territori. I tant, i tant. I que a més suposo que també hi ha diferents tipus de criteris, és a dir, n'hi pot haver alguna que potser a nivell arquitectònic no té un especial valor, però té unes vistes increïbles. Sí, en aquest cas quasi totes. Gairebé totes, però que també pot ser que n'hi hagi alguna que tingui un gran valor arquitectònic i potser l'entorn que sigui bé, que sigui bonic, però que tampoc no sigui el més destacat. Amb quina es queda? Bueno, jo no ho sé, a mi em va enamorar molt una que és Mare Déu de la Muntanya, que s'hi va des de Caregue, que té un retaule fantàstic. Clar, és que sempre ha d'haver-hi alguna coseta. Sí, quan arribes allà i veus allò, l'única cosa, que ho dic perquè després no se m'oblidi, és que és bastant interessant, a part de tenir el llibre, si algú està interessat en fer aquests recorreguts,
és demanar la clau de les ermites o dels santuaris, que generalment estan tancats. Esclar, per exemple, aquest que hi ha aquesta taula no ho tindran obert, allò, si no duraria 24 hores. I llavors es tracta de que quan arribes a un poble, anar a l'Ajuntament, i l'Ajuntament o tenen la clau o et diuen aquesta persona o aquesta senyora té la clau, amb la qual et permet veure l'exterior, els absis i tot, i l'interior, que si no, clar, queda una mica orfe si no pots veure l'interior de les ermites o dels santuaris, que majoritàriament estan tancats. Especialment quan tenen aquest valor afegit, que hi ha alguns que seran més austers i d'altres seran més... Sí, les molt penjades de muntanya no hi ha res a dins, pràcticament hi ha un altar d'obra i uns bancs, però n'hi ha de molt, i santuaris sobretot, n'hi ha de molt bonics, vaja. En general hem estat capaços de mantenir aquest patrimoni, perquè va haver una època en què estava bastant malmès en alguns punts. Sí, bueno, hi ha entitats que han fet bastant, com per exemple a Girona, que jo al ser de Puigcerdà ho conec una mica, la Diputació de Girona ajuda molt, ajuda el que pot. Aquí a Lleida i cap al sud a Tarragona no sé ben bé com ho fan, suposo que la Diputació de Barcelona també. Els altres no sé si depèn de poder l'IDAPA o de què depèn, però en general estan conservades, sí, estan força bé, perquè després hi ha associacions de gent i d'amics que jo m'he trobat d'anar a llocs i haver-hi 4 o 5 persones que estan remodelant l'entrada a l'església, que eren paletes jubilats o manobres jubilats, que la seva dona els hi fa de manobres, que és curiós de veure-ho, i ell està remodelant, per exemple, l'escala de pujada de l'entrada de l'església, perquè a dins, segons com els bisbats, no els hi deixen tocar, no els hi deixen fer l'obra. Ha de ser obra feta pel bisbat, diguéssim. Aquí ja entrem en competències, ja la cosa es complica. Doncs qui vulgui descobrir santuaris i ermites de muntanya ja ho té clar, té aquesta petita guia, i qui se'n vulgui anar a la Vall de Benasc també té l'oportunitat de fer-ho, a més, amb tot luxe de detalls, perquè en aquest cas, de fet, era donar a conèixer un patrimoni que jo no sé fins a quin punt és poc conegut, com és el Parc Natural de Posets. Sí, bueno, és molt conegut, o sigui... Aquesta, d'aquí sempre m'he mogut més al meu territori, el territori que cada any et vinc a presentar uns llibres de muntanya, però Benasc en aquest cas per mi és molt especial, o sigui, jo de petit hi vaig anar i em vaig quedar enamorat. I llavors, clar, Benasc m'ho conec molt i molt bé. I aquest, o sigui, tinc per l'editorial Alpina, tinc feta també la guia gran, diguéssim, les guies aquelles amb espirals de l'Alpina. Que n'hem parlat alguna vegada. Sí, que allà hi ha totes les excursions, diguéssim, més difícils, totes, l'Aneto, el Passeig, el Perdiguero, i aquesta és de caire familiar com és tota aquesta excursió. Però també és molt bonic, perquè els que estem acostumats només a fer-lo a la part alta, quan t'encarreguen un llibre com aquest, te'n dones compte del que hi ha a la part baixa intermitja. I és molt, jo també he disfrutat bastant, tot i que ja m'ho coneixia, però és de caire familiar. Algun consell justament per anar en família a la Vall de Benasc? Sí, clar, Benasc té... El primer consell és, si pot ser, com el Carlit, com a tot arreu, és no anar-hi juliol i agost, perquè està tancat, perquè hi ha els busos habilitats, en canvi vas a partir de l'11 de setembre, a partir d'ara, i tot i que hi ha gent entre setmanes està molt bé. Llavors, la clau és anar-hi el juny, que és molt maco, pel verd, i maig, juny, i el setembre per la tardor. A l'estiu és un caos, vull dir, vas a l'Aneto i et trobes 300 persones, diguéssim, com si vas al Carlit a la Cerdanya. Sí, ara està tot igual, a més a més. Això, a més, deixa de passar aquí a l'Alt Urgell, que aquí normalment vas a excursió i no hi ha pràcticament ningú enlloc. Aquest estiu jo no sé si han sortit gaire, però estava tot ple de gent. Sí, aquest estiu ha sigut atípic pel tema que ja sabem, sí. Però vaja, però és veritat que jo intento veure la part positiva. Ha estat atípic per coses dolentes, però al mateix temps també ens permet reconnectar-nos amb la natura, en certa manera. Molta gent que no tenia costum de sortir a la muntanya ara ho està fent. Aquí a l'Alt Urgell ho desconec, però allà a la Cerdanya ha sigut brutal, el que diuen ara. Vull dir, molta gent que ha anat a passejar, que ha anat a la muntanya, que s'ha comprat la bicicleta, que abans no hi anaven, que surt, poder estar tancats 2 o 3 mesos a casa, fet després de voler gaudir més de la natura. I tant. Estàvem parlant de la Vall de Benasc, que una de les gràcies que té és que té molta diversitat, és a dir, sí que és cert que hi ha els cims, hi ha més de 100 cims allà, però també hi ha estanys, també hi ha terrenys molt més assequibles, per tant, aquestes excursions en família permeten fer
sortides molt diverses, de caire molt divers, i això també és molt entretingut, perquè no és només sempre veure el mateix, sinó que realment veus una gran diversitat. Sí, esclar. O sigui, Benasque té que es pot fer, crec que són 112 pics des de Benasque, de més de 3.000 metres. Jo sabia que més de 100 segur. Sí, només de més de 3.000 metres crec que se'n fan 112. Déu-n'hi-do. Per sota dels 3.000 n'hi ha centenars i centenars. Però aquestes excursions són per valls, pics, o sigui, el pic més difícil és el pic de Vallivierna, que si algú hi ha anat ja el coneix, perquè poder té 2 hores i mitja, però és un mirador excel·lent perquè està davant de totes les glaceres de l'Aneto, i des d'allà veus el Possets, el Neto, el Perdiguero. Aquesta és l'estrella, diguéssim, dintre de les excursions que es poden fer familiars. La resta, hi ha de tot, estanys n'hi ha moltíssim, no com la Vall d'Aran, perquè a la Vall d'Aran n'hi ha centenars, però hi ha estanys, hi ha valls, pics fàcils, tema familiar, vaja. Doncs aprofitem aquesta empenta que tenim tots i aquestes ganes de sortir a la natura, aprofitem que ara comença la temporada bona, que no hi ha tanta gent i que no fa tanta calor, i aleshores aprofitem el llibre de l'Alfons Brusel, tots dos, per qui vulgui anar als santuaris i ermites de muntanya, doncs té aquesta proposta, que si ho veuen, no sé si es veu gaire bé, però hi estan ben bé, tot el mapa està esquitxat, i de l'altre, aquest, que és el de la Vall de Benasc, tots dos a l'editorial Alpina, que com dèiem es pot portar molt bé a la bossa o a la motxilla, i per tant, com era que es posava, i tens aquí tota la informació necessària per fer una excursió. I tant que sí. Enhorabona, un any més. Doncs molt bé, doncs moltes gràcies. Endavant amb la feina, que és molt bona feina. Doncs moltes gràcies a tothom. Merci. Adéu. Gràcies.